Si vos pareix, començarem. Són poquets, però ho explicarem. Bueno, gràcies per ser aquí. Avui vos volíem presentar el col·loqui Salvem la Mediterrània. El CES de les Illes Balears, conjuntament amb el CES de Catalunya i el CES d'Occitània, formen part de la xarxa de CES de l'Euroregió. Les tres regions formen part d'aquesta Euroregió Pirineu-Mediterrània i estem organitzant per dia 29 de setembre a Montpellier un col·loqui internacional titulat Salvem la Mediterrània, en l'organització de tota la xarxa de l'Euroregió. Aquesta jornada de dia 29 de setembre és una mica un compromís que vàrem adquirir els tres CES a una trobada que tinguérem a Palma el juny de l'any 2019, on un dels acords va ser continuar treballant de manera conjunta per intentar mitigar la contaminació plàstica a la Mediterrània. Som coneixedors de la greu situació en la que es troba la Mediterrània. Per posar algunes dades, està calculat que es llancen a la mà Mediterrània unes 400.000 tones anuals de plàstics. La Mediterrània és una mà tancada que regenera cada 90 anys i hi ha estudis que parlen d'un augment de temperatura d'aquí a final de segle de 4 graus, un augment important de la temperatura de la mà. També, per exemple, parlant que la Mediterrània és menys de l'1% de la superfície marítima mundial i la contaminació que està calculada a la mà Mediterrània és un 7% de la contaminació que hi ha a tot el món. El 7% de la contaminació se fa aquí a la Mediterrània i amb aquests antecedents el que hem organitzat una jornada per parlar d'aquestes problemàtiques. Tenim una jornada articulada en tres eixos: trencar la dinàmica actual, on es farà una presentació i intercanvi de pràctiques, processos industrials o processos per substituir els plàstics. En aquest cas, en aquesta part de la jornada, intervendran per part de les Illes Balears el director general de residus, el senyor Sebastià Sansó, per parlar de la llei de residus, i la coordinadora del programa Balears sense plàstics de la Fundació Save the Med, la senyora Tupà Rangel. El segon eix de la jornada és reciclar i utilitzar, i es tractarà de com fer servir els productes o transformar els residus per tal que no haver d'utilitzar materials plàstics. En aquest bloc, per part de les illes, intervendrà el senyor Joan Miquel Mates, director del clúster químic, i la coordinadora del Departament de Sostenibilitat de Garden Hotels, la senyora Erika Garcia, i cada un d'ells ens explicarà diferents pràctiques que s'estan duent a terme per intentar reciclar i reutilitzar productes plàstics en la cadena de producció. I el tercer eix de la jornada és restaurar, on es parlarà de la recollida i reutilització dels residus marítims i la restauració ecològica d'entorns degradats. Per part de les illes, en aquest punt de la jornada participaran per part de l'investigador de l'IMEDEA, Jorge Terrados, que ens parlarà del projecte de reforestació de praderies de Posidònia, i la professora de recerca del Centre Oceanogràfic, la Salut Daudero, que ens explicarà un informe que s'està fent de microplàstics i nanoplàstics a la Mediterrània. Aquests són els tres eixos que estarà articulada la jornada: trencar la dinàmica actual, reciclar i reutilitzar, i restaurar. Com els he explicat, això sorgeix d'un compromís que tinguérem els tres CES de l'Euroregió, però pensàvem que no era suficient que només tres regions de la Mediterrània Occidental fessin feina amb aquest aspecte. I el que hem fet ha estat que hem aconseguit incorporar en aquesta trobada tots els CES de totes les regions de la Mediterrània Occidental, des d'Andalusia fins a la frontera franco-italiana. Tindrem presència del CES d'Andalusia, de Múrcia, del País Valencià, de Còrsega, de la regió sud de França, i els CES Occitània, Catalunya i Balears, que formen part de l'Euroregió. Finalment, a la jornada parlaran representants de les regions, representants dels governs de cada una de les regions que formem l'Euroregió. En cas de les Illes Balears serà el conseller de Medi Ambient i Territori, el senyor Miquel Mir, qui representarà el govern de les illes. Una mica
mica també l'objectiu d'aquesta jornada és que no acabi tota la feina que hem fet el dia 29, sinó que el dia 29 de setembre comenci una col·laboració conjunta entre regions per poder establir de qualque manera una xarxa conjunta de feines. Ja han començat a posar en contacte diferents instituts científics per veure què s'està fent a cada una de les regions, i una mica el que volem aconseguir és rebassar el compromís per part de les administracions, de la part política, que és qui ha de marcar les polítiques per poder pal·liar aquesta problemàtica. Volem rebassar un compromís per part ja els dic, de les administracions per lluitar contra aquesta problemàtica de la contaminació plàstica a la Mediterrània. I això és una mica un resum de lo que volem presentar i del que anem a fer a Montpellier. No sé si el secretari general vol afegir qualque tema o si hi ha qualque dubte. Sé que els han adjuntat a vostès una nota de premsa, la declaració de Palma, de la qual sorgeixen els compromisos per seguir treballant, i hi ha una carpeta amb tota aquesta informació. En principi això és el que els hi volíem explicar. A partir d'aquí ja li dic, anem a Montpellier amb intenció primer de posar en comú el que estem fent en els diferents territoris, posar molts exemples uns als altres. Hem articulat, diríem, les intervencions en 3 nivells. Creiem que el nivell científic és important, els instituts científics tindran una participació important. Creiem que les administracions han de ser partícips també d'aquesta solució, i les empreses també. Nosaltres hem apostat per dur com a representant d'empreses una cadena hotelera, pensant que des de Balears hem de posar en valor les bones pràctiques que s'estan fent a la cadena hotelera, en el sector hoteler, per veure si som exemple per a altres territoris en quant a aquesta problemàtica. Poca cosa més tenim per explicar, no sé si hi ha qualque dubte, qualque cosa. Sí, volia demanar, no hi ha més participació dels països del nord d'Àfrica, que també seríem protagonistes en aquests processos? En principi, aquesta trobada que em feien de CES està marcada dins una jornada de 3 dies que organitzen un grup de comunicació del sud de França que se diu la Dépêche, que fan una fira de sostenibilitat global, no? Aleshores, aquesta jornada de CES, que se fa dia 29, és una part d'aquesta fira molt més global. Que pensant que és una experiència interessant, que a França té molta repercussió, i per nosaltres era una oportunitat de fer veure que a les Illes Balears tenim exemples de molt bones pràctiques amb el tema aquest de contaminació plàstica, i que per tant és una forma de tenir un bon mostrador on poden donar una imatge de les Illes Balears avançada de l'òptica de pràctiques de circularitat, com en el cas de Garden, que farà un vídeo específic de la seva relació, de com volen reutilitzar els productes de neteja en col·laboració amb la indústria local. Per tant, és un exemple concret de circularitat que se veu que és important des de l'òptica, com deia el president Rafael Ballester, de projecció de bona pràctica a nivell de les cadenes hoteleres, que això té importància a nivell global. I per altra banda, tenim exemples també de bones pràctiques amb ONGs. Per exemple, tota la coordinadora d'ONGs que estan coordinats tant a Menorca, Eivissa i Formentera com a Mallorca en la lluita contra els plàstics, se varen posar d'acord en una reunió prèvies que també varen facilitar CES perquè fos l'IDEMET la persona que anés en aquesta trobada, perquè a més ells tenen una proposta d'autoavaluació de com llevar plàstic d'un sol ús dins la cadena HoReCa, d'hostaleria, restauració i cafeteries. Per tant, també és un altre aspecte molt concret que poden donar propostes importants, a part de la llei de residus que ja s'ha explicat, i també amb el tema de l'aportació científica. És a dir, la regeneració de la Posidònia, per exemple,
que forma part d'un projecte de red elèctrica espanyola, que és com a compensació dels impactes que fa l'instal·lació dels cables elèctrics, és molt important perquè és molt difícil regenerar Posidònia i per tant això també té una projecció global dins el conjunt de la Mediterrània, no? És a dir, les Illes Balears, la societat civil de les Illes Balears pot aportar moltes idees. Aleshores, el problema que tenim en el nord d'Àfrica, i tant la pregunta que em feies, el tema és que no existeixen organismes semblants de lo que són els Consells Econòmics i Socials. És evident que la problemàtica de l'òptica del nord d'Àfrica s'han convidat a diverses experiències dins el programa de Tunísia, alguna experiència del Líban, de la banda més asiàtica, respecte a pràctiques concretes que se fan en pescadors i també alguns tipus de recollida de plàstic que fan determinades zones, no? Sobretot a les zones d'unes illes que hi ha a Tunísia, no? S'han convidat, però no tenen ells aquests organismes consolidats com són els CES. I per altra banda, jo crec que això també potser ho podries explicar més, tenim la voluntat acordada entre tota la xarxa de CES de fer una declaració conjunta per realitzar en aquesta trobada, no? Sí. El que ens interessa és donar continuïtat en aquestes trobades i amb això estem treballant en la idea de poder formar col·laboracions dins el terreny científic, per una banda, i també que els propis CES, de moment els que estan estructurats i organitzats, puguem fer unes trobades anuals, és a dir, la idea és que podem anar en aquesta direcció i també demanem la necessitat de que s'impliquin els estats amb una visió de conjunt de la Mediterrània, no? Existeix el que és la Unió Euromediterrània, que ja és una organització dels estats, però pensem que, per exemple, aquest tema de contaminació plàstic hauria de ser un tema específic que s'hauria de tractar globalment en el conjunt de la Mediterrània. És evident que la problemàtica del plàstic ve determinada per la corrent de la mar. Si s'aboquen plàstics en el nord d'Àfrica ens poden arribar aquí, si dels rius de França ens arriba també contaminació, nosaltres també poden generar contaminació a través de llots. És a dir, d'alguna manera hem de veure que això és un problema global, no? I des de la nostra òptica pensam que la societat civil de les illes i el manco dins aquest marc nord-occidental poden fer una aportació específica per, en la mesura de la nostra gota a gota, de fer aportacions pràctiques, però a la vegada coordinar-nos i fer pressió per aquesta visió global que necessitam impulsar, no? Sí, una mica el que estem treballant és en aquesta declaració que volem tenir després de la jornada. Un dels punts és això, aconseguir que els estats s'impliquin, no sé si és la paraula, però forçar una mica en els estats a ser conscients de la problemàtica i de que hi hagi polítiques decidides a lluitar contra aquest problema de la contaminació plàstica. I quan parlant d'estats també parlant dels estats de la Ribera Sud, vull dir, els estats del nord d'Àfrica, que són els que tenen ribera a la Mediterrània, també hauran de ser part d'aquesta solució, perquè a més en venim parlant molt. Si aconseguim solucionar-ho a la part nord però no a la part sud, en el problema continuarà existint i creiem que la solució l'hem de fer de manera global. Nosaltres com a CES, no com a CES de Seria, sinó com a tots els CES que hem aconseguit abarcar, som els representants de la societat civil de cada una de les nostres regions i pensant que xerram com a societat civil per exigir aquest inici de solució, aquesta posada en valor el problema per veure que se destinin polítiques a intentar pal·liar el problema. En principi només tratareu el tema dels plàstics, altres qüestions com puguin ser, no sé, prospeccions, tràfic marítim de petroliers, això no ho tratareu o ho deixeu per altres trobades? Bueno, en un principi la jornada aquesta està articulada al voltant de la contaminació plàstica, però coneixem, vull dir, si aconseguim aquest propòsit nostre de que això no acabi dia 29 sinó que comenci dia 29 és perquè tenim ja agenda de temes, molt d'ells és que vostè ha dit,
que no som només el plàstic, vull dir, hi ha tota una sèrie de problemàtiques a la mà i volem fer entendre que aquesta problemàtica que pot ser entesa ecològicament parlant, vull dir, augment de temperatura de la mà, en el final és una problemàtica que acabarà arribant a la salut de les persones, però tal vegada en la contaminació que tenen els peixos que després ens acabem menjant, i fins i tot pot acabar, si la problemàtica del canvi climàtic segueix, afectant l'economia. Nosaltres som una societat molt basada en una indústria turística, a part d'altres indústries, però la turística diríem que és la principal, i hem d'intentar protegir aquest patrimoni que tenim, aquest paradís que tenim, que ve la gent a visitar. Després podem discutir fins a quin punt, però és que aquesta problemàtica ecològica acaba sent una problemàtica de salut i econòmica també podrà, i també volem després d'aquesta jornada intentar encarrilar el tema una mica per aquí. Sí, per exemple, hem fet reunions prèvies per, evidentment, del CES per preparar aquesta declaració que estem treballant, i d'alguna forma sí que ha sortit experiències pràctiques de tractar el canvi climàtic des d'una visió global i com afecta la Mediterrània. I això sí que dins d'aquesta declaració que s'està treballant sí que ja està reflectida aquesta preocupació. A títol d'exemple se posava totes aquesta espècie de cat de fibló extraordinari que va passar a Còrsega, que va haver 6 morts, etc. Els membres del CES de Còrsega explicaven que mai havien tingut aquest element tan destructiu. Se posaven a València, a Andalusia, els grans incendis que hi ha hagut, que ja estan, diguem, aquests mega incendis que s'entenen ja com una expressió pròpia un poc del canvi climàtic, les grans calabruixades que hi va haver a Catalunya, que va mort un infant que per tamany de les pedres. És a dir, que les regions d'aquest arc occidental també estan visquent conseqüències concretes del canvi climàtic. També se va assenyalar l'augment de temperatura de l'aigua de la mar, que això sí que també és un perill potencial per la fauna allà determinats, sobretot el que deien els mol·luscs, els animals en closca, que aquests ja els està creant dificultats, el que podien ser els corals, etc., en perills reals de que se puguin morir a partir d'aquest augment de temperatura. Per tant, la contaminació dels plàstics és una part diferent del canvi climàtic, però un dels problemes globals que a nivell mundial s'estan assenyalant com un dels grans perills a nivell mundial, ja la famosa illa de plàstic del Pacífic, etc. És a dir, fins i tot des de l'òptica de preocupació mediambiental és superior al canvi climàtic, la problemàtica de contaminació plàstica és molt més gran. Això s'assenyalava ahir a l'informe que se va presentar de l'impacte del canvi climàtic, se donava aquesta dada, i per tant el canvi climàtic segurament també serà una qüestió central des de l'òptica de les Illes Balears, no? I segurament en futures reunions d'aquesta xarxa de CES segur que serà un dels temes que trataran. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per l'assistència.